En aquest local de 1.800 metres quadrats que fins ara estava desocupat al carrer de Sant Oleguer a Ciutat Vella s'hi traslladarà el Centre d'Urgències d'Atenció Primària Pere Camps. N'ocuparà la planta baixa amb una superfície de 500 metres quadrats. La posada en funcionament està prevista per al primer trimestre de 2016. En la planta superior s'hi ubicaran les tres unitats de malalties infeccioses Vall d'Hebron Drassanes, la unitat de malalties tropicals i salut internacional, la unitat d'infeccions de transmissió sexual i la unitat de tuberculosi, que en aquests moments estan integrades al CAP de Drassanes. Aquest edifici ha estat clau per l'activació d'un projecte que afecta 7 equipaments de salut del barri, que es reordenen en busca d'una millor accessibilitat i eficiència dels serveis. Jo crec que és bonic que siguem capaços d'integrar 7 equipaments de salut en un mateix entorn, donant així una millor resposta als usuaris, millors condicions pels professionals i donant uns serveis més propers i més eficients. No solament estem parlant de traslladar una cosa des del punt de vista físic, sinó que, a més, la linkem, la connectem i la integrem amb una atenció molt més pluridisciplinar que abans. La implantació d'aquest pla serà progressiva i seqüencial en un procés que es preveu que duri 2 anys sense interrompre en cap moment els serveis. En aquest temps, les instal·lacions de Pere Camps seran ocupades pel Centre d'Atenció i Seguiment, que té més de 1.700 persones amb drogodependència i que alliberarà les instal·lacions del Baluart, que s'integraran dins el projecte museístic del Museu Marítim. D'altra banda, els centres de salut mental d'adults, infantil i juvenil, que reben 18.000 i 6.000 visites l'any respectivament, es traslladaran als espais abans dedicats a les unitats de malalties infeccioses del CAP Drassanes. Aquest serà el darrer moviment a finals del 2016 d'una reordenació que comportarà també l'adequació de tots els edificis implicats, amb un pressupost total de 2,6 milions d'euros.